L'Àfrica porta amb nosaltres 48 dies. Quan va passar? 700 i... 40, sí, va ser molt petita. Em dic Eva, tinc 29 anys, jo vaig tenir preeclàmpsia i va néixer a Àfrica amb 28 setmanes i 6 dies. Per mi això ha sigut una cosa que mai m'hagués esperat. Molt petit, que és molt fràgil, aquest petit que està superbé, fent per la pell, és brutal, s'estabilitza moltíssim, és relaxant. Potser nosaltres no tant, però ells, els nadons, ho has notat, això? Tot el tema del soroll, la llum, els afecta molt. Soc la Raquel Rodríguez, la supervisora d'infermeria del Servei de Neonatologia, i això és un dia amb mi. Bon dia, Raquel. Bon dia. Què de pare avui? Avui tenim un dia, suposo que tranquil, espero, però ja ho veurem. Tenim unes quantes reunions i la planificació del dia. Engegaré l'ordinador perquè és el primer que faig. Ja tinc una persona a la porta, allà esperant, a veure on la planifico, que tinc aquí la planificació del dia. Començarem a fer una mica de volta, a veure com està la unitat i com tenim la complexitat de la UCI i de semis, i a veure com repartim el personal i quines incidències tenim avui. Rocío, Única, ¿tienes el censo? Res, adeu. El posem cada any, tota la decoració, perquè no hem tingut molt de temps, hem estat molt a tope, però hem començat ara... 18 de desembre. Sí. Per què anem amb mascareta? Bueno, perquè hi ha una epidèmia de grip. La mascareta obligatòria, la veritat és que bé, sobretot aquest entorn és un entorn supervulnerable. Els nens són molt petitets i molt fràgils i hem de portar-ho. Vale, comencem per aquí, que són els aïllats, 4 habitacions que tenim d'aïllats, i anem a veure com estan. Una mica en silenci. Greus, en principi, tots aquests, aïllats 24, 23 i 22, són els boxos de la UCI. Aïllats tenim els pacients que necessiten un aïllament. Aquí al 24 tenim els pacients que són a terme i que tenen patologia específica, no? Com pot ser una asfíxia neonatal, pot ser un cardiòpata. I a 23, 22 són els petits, són els grans prematurs. Per tant, la fragilitat a tot aquest punt és bastant elevada. Bon dia. Hola. Mira. Mira, mirándolo todo. ¿Qué fas experta? ¿Qué fas tú? Estás muy guapa. Está muy bonita. Qué bien la ha ido, ¿no? Está súper bien. Buen día, Noyas, ¿qué tal? Qué bien ese pasillo. ¿Te gusta, despejado? Todo despejado. Me alegra mucho, es que me da una alegria entrar. Està molt millor. Nosaltres aquí tenim nadons a terme i nadons que són prematurs. És un petit gran, ja. Coneixes a tots? Sí. Què tal? Molt bé, tu què? Ara entrarem a un dels boxos que n'hi ha grans prematurs. Aquí sí que hem d'anar totalment en silenci. A poc a poc. Bon dia. Què tal? Com estem? Està supergran ja aquest. Que està una mica incòmode. Està plorant. Està enfadat el Bruno. Enfadat, no vol ni el xumet amb la boca. Ara sí, s'ha quedat tranquil. Tanco el llum, poder que no li agrada. Hola, bon dia. Bé? M'ha nit bé? Vale, vaig a veure què tal. Està molt gran. És que la Jessica ja és una veterana. Ja és una veterana. És La professional del box. És la professional, sí. És superbonica. Està supergran. Ah, mira què han fet aquí del Nadal. Del Javi. Que xulo. Són paràmetres que controlem a la incubadora. La humitat com la temperatura que tenim, que depenent de l'edat gestacional tenim uns paràmetres uns altres, però també mirem el nivell de soroll i de llum que hi ha dintre de la incubadora. Una caixa de ressonància, és a dir, tot el soroll que tenim aquí dintre és cada més fort. És a dir, si posem alguna cosa aquí, sona dintre com si fos un tambor. Aleshores, amb això podem controlar una mica el nivell de soroll i de llum que hi ha. Si veus, estem a fosques pràcticament, parlant fluixet, perquè si no es desperten com el Bruno. Buenos días, ¿qué tal? Buenos días. ¿Qué tal la noche? Muy bien. ¿Sí? Mira lo que te he hecho. Mare meva. Digo, antes de la super me he hecho de la una. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. De nada. Estem fent la decoració de Nadal i al torn de nit hi ha algunes de les infermeres que s'encarreguen de fer una mica de part de la decoració i han fet caixes de regals per ficar a l'arbre o penjar, coses de princeses, clar. Hem de fer una mica de nadons aquí i de màgia, no? Que estem al Nadal. Bon dia! Aquestes dues noies són les meves potes. La Lorena i la Marta.
Són les dues infermeres de suport clínic, matinant també bastant, perquè comencem ja a fer feina, Porteu molt temps juntes treballant o què? Pues juntes No. des del juny. Som pràcticament novels, totes juntes. Mira, Lorena porta molt de temps aquí al servei, no només aquí, sinó també a l'UCI pediàtrica, especialista pediàtrica també. I la Marta porta moltíssims anys també d'experiència. Va venir d'un altre hospital, però ja fa... Nosaltres quants portes ja? 3 anys. 3 ja. Quan vas començar aquí? Aquí, el 2004. I de súper? De súper, 6 anys porto aquí. Sí, ha passat molt ràpid. Anem a veure, que ens falta l'altra part. Ara estem al Com a Casa, que és la sala familiar, que és una part dels semicrítics. Hem passat per la UCI i pels semis, però ens falta la part dels semis, els boxos que són compartits. Anem a entrar aquí. Estan els pacients que són semicrítics, que estan ja a la fase ja més final, no?, per marxar a casa. Alguns pacients aquí a les habitacions compartides i altres allà a les habitacions individuals. Estan dormint. Bon dia. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? A ver si hoy, a ver cómo está y podemos estar, que estés más cómoda, ¿no? Aquesta mare és una mare que està encara ingressada a dalt i la pobreta ha de baixar cada 3-4 hores per donar-li el pit al bebè. I està una mica cansada. Intentarem a veure si tenim lloc allà a la sala familiar o aquí a l'altre box que tenim llitets, que estigui una mica més còmoda. Sembla que portem una hora Encara no hem acabat. i no hem acabat, no? Ara acabem. Jo crec, bueno, em falta el hat encara i la conjunta, però bueno. Falta una infermera al 20. ¿Al vin? Ves allà i després ja mirem a veure què. Vale? Vale? Em quedes bien, Sí, gràcies. adéu. Que mares dormint. Què tal? Com esteu? Marc és el meu company del dia avui, És el segon supervisor del dia. No us preocupeu. S'han quedat tota la nit els dos. Doncs ara comencem la part divertida, que és que tinc una planificació aquí i ara ja m'han dit que no ve una de les infermeres i que una altra no ha vingut i hem de fer aquí el croquis. Començarem per trucar a veure si hi ha alguna incidència, perquè clar, encara em falten 3 minuts per les 8, però... La ruta l'hem fet. Sí, ja hem fet la ruta. Bueno, avui bastant bé, Està sempre molt llarga. A la UCIP tenen molta feina i em demanen a veure si podem fer una mica de reforç amb una de les infermeres. Aleshores vaig a pactar amb les meves al Com a Casa. A veure si es poden quedar 3, podem donar un cop de mà. Ahí a la UCI pediàtrica. Hemos estado estos días que hemos estado 3 enfermeras y han estado prou bé. Bon dia! Què tal? Com esteu? Avui tenim molts domicilis o no? Marxaràs o no? Sí, tenemos 4. Fem una revisió de pacients que són candidats a marxar a domicili. Són aquests pacients que encara els hi queda una mica, però que poden beneficiar-se d'estar en la seva casa, no?, i amb una atenció continuada 24 hores, que la fan elles, que ho fan superbé. Bon dia! Què tal, Fàtima? Fàtima és la cap clínic del servei. Matina molt i també triga molt a marxar. Ara començarem ja mateix començarem el passe i a parlar de tots els nens que tenim a la unitat. Vaig a trucar a la Noemi per dir-li que la infermera del Com a Casa li donarà una mica de reforç. También, porque por la tarde, si estáis mejor, pues que haya alguien. Pues eso, ya va para allá, Entrem a la guàrdia que ha començat el passe. Anem a la UCP, que avui no hi és la Van, I haig de fer la seva cobertura. La Vanessa és la supervisora de la UCI pediàtrica. Avui faig jo la seva cobertura i anem a mirar com està i si tenen alguna incidència, algun problema. A veure què tal. Tenim tot de Nadal també aquí a la UCP. Ells són 2 referents de punció coguiada, són els que punxen els pacients molt difícils de tota la pediatria pràcticament. Tenim un projecte nou a la unitat de crítics i ells són els que s'encarreguen de fer la capacitació i ara estàvem parlant d'un pacient que és difícil de punxar i una mica com organitzaven això de la planificació. Són els dos, la Bea i el Jesús. Buenos días, chicas, tengo hambre. Vale, vámonos. La Marta está encantada. Vámonos, que yo también tengo hambre. Anem a mirar ara com tenim el circuit de la llet de banc. Tenim un circuit de llet davant de sang. Ens porten la llet materna donada. No? El celador té un circuit que porta la llet de la mare i la porta a la biberoneria, que és on es prepara la llet. Allà la preparen i la pugen cada presa. A més d'això, de la llet pròpia de la mare, si la mare no té suficient llet, el que fem és demanar llet de banc, que la demanem al banc de sang i la porten aquí i aleshores tenim un circuit. Podem demanar des de llet de banc prematura o madura. Vaig a revisar quin tipus de llet tenim. La deixem preparada, està tot superpreparat
preparat i està molt meticulós perquè és un circuit que ha costat bastant de fer. Ens porten la llet a banc i quan ens porten la llet a banc, amb el nostre circuit el que fem és fer una pauta demanant com a preferència primer què és el que necessitem segons el nen. En aquest cas demanem, per exemple, que sigui primer calostre, prematura, després madura. És el més important, la llet materna, o no té a veure? És molt important. Hi ha molta patologia que té a veure també, que això amb la llet materna el que fem és disminuir, sobretot, per exemple, el risc d'enterocolitis, millora molt la digestió, és vital, perquè té tots els nutrients que necessita el nadó per créixer. Hola, bon dia. Hola. Què tal? Hola, hola. Com anem? Aquí fan la neteja de les incubadores, que s'encarrega ara el departament de neteja, i el que fem és les deixem aquí, les brutes, i posem el cartell. Les desconnectem i posem el cartell que està bruta, i elles quan les renten li posen, com a ella, la Mar, que és una tacai nostra, i posen el cartell que ja està neta, i elles ja les munten i les vesteixen per posar-les a dintre. Soc Raquel, soc la secretària de la supervisora d'infermeria i cada dia fem les guàrdies. Això seria el denari, les que venen a treballar, separats per grups, de matí, de tarda, 12 hores. Aquesta és la planilla, per exemple, dels dimarts, perquè són diferents torns. Llavors jo, amb el denari i amb la planilla, tinc que anar mirant on va cadascuna i tinc que situar-les a cada box on li toca, saben on posar-se. Bon dia, Fèlix. Avui estic acompanyada. ¿Qué tal, jefe? Hombre, pero si es el mar. Un día con la Raquel y parte de mi día con la Raquel es ver a Fèlix, ¿eh? Vale, hasta luego. Hasta luego, Fèlix. Tinc una relació molt bona. És una persona molt amable, la veritat. M'ho posa fàcil, eh? Sempre parlem al dia. Nosaltres anem bastant a la una amb tots els nostres aspectes conjunts i després cadascú ens deixem lliures per fer la nostra part. Però sí, molt bé. En quin moment tu decideixes a la teva vida que vols ser infermera? Quina pregunta més bèstia. Doncs jo crec que ho tenia molt clar, eh? A la meva família també era molt sanitari i també ho he viscut bé. Jo estava entre psicologia i infermeria i al final vaig decidir ser infermera. Per mi és increïble, a mi m'agrada molt, A mi m'agrada molt l'assistència, amb els nens, amb els pares i fer tota l'activitat. Estic de súper perquè és la manera també per fer canvis i fer coses, no?, que no pots fer des de l'assistència. M'agrada molt. Soc infermera de vocació. Hi ha una frase que em va dir una súper que em va dir cuidem dels professionals per cuidar millor els pacients. Home, això hauria de ser intrínsec en totes les persones que són gestors d'aquest hospital, perquè si no cuidem a la gent no pot cuidar. I aleshores la qualitat de cures fa així, pum, i baixa en picat. Tu ara la prioritat poder de la gent no és el treball, són altres coses i hem d'intentar fer un canvi de xip també, com modifiquem i com fem les coses per que aquesta gent agafi aquesta motivació i aquesta activitat com la vam fer fa 20 anys. En aquesta hora el que fem és el passe d'infermeria. Després de sortir del passe general, el que fem és explicar una mica els canvis dels pacients i elles ens donen el feedback de la seva atenció. Bueno, és una de les nostres infermeres que fa conjunta, perquè és que estava explicant que tenim els nens que estan ingressats aquí i els nens que estan a dalt a la planta, o a la sala B, o al porperi, o a la coronària, o a la UCI. I ella és una de les infermeres que fan conjunta, atenció conjunta, que es mou per tot l'hospital, que fan tot l'assessorament, fa totes les funcions de la infermera neonatal, es desplaça i ho fa on estigui la mare amb el seu fill per no separar i mantenir aquest vincle. I és molt bonic, la veritat. La gent, generalment els pares estan molt agraïts de que puguem fer això i que puguin... Sempre la principal por és la separació, com és evident. És molt xul. Sí. Farem una mica de treball d'ordinador. Falten 10 minuts per les 11 i em puc seure a mirar una mica el correu. Deixaré treballar. Vinga, gràcies. Doncs ara passem, que tenim a tots els pares aquí que estan fent cangur. Aquí tenim a la mare de l'Àfrica, que està tot el dia aquí, que portem... Explica'm una mica com estàs, com et trobes. Bé. L'Àfrica porta amb nosaltres 48 dies. Va néixer el 31 d'octubre, Quan va passar? 740. 740. Sí, va ser molt petita. I quines setmanes de gestació tenia? 28 setmanes i 6 dies. Déu-n'hi-do, És una de les nostres veteranes del servei. Porta amb nosaltres ja molt de temps. L'Àfrica, la mami, que sempre fa cangur i pell amb pell. Mira que bé la tenim molt guapa. Ara ja pesa 1 quil 400. Ara ja pesa molt, Ara ja les agafa ben forta. Em dic Eva, tinc 29 anys. Jo vaig tenir preeclàmpsia i va néixer a Àfrica amb 28 setmanes i 6 dies. Per mi això ha sigut una cosa que mai m'hagués esperat. Crec que hi ha molt desconeixement fins que no ho vius o fins que no treballes aquí o només les treballadores o les pares que viuen aquesta experiència se n'adonen del que hi ha aquí dins. Bueno, ara ja estem bé, però han sigut unes setmanes molt dures, però ara comencem a veure una mica de llum. Ho ha fet molt bé, ha treballat moltíssim, la mare i la filla, tot el dia aquí. Mira que bé que estem ara, no? Sí. Aquesta evolució. Sí. Fa 48 dies, qui anava a pensar que estem
estaríem aquí. Sí. Jo sempre dic que nosaltres mai ens podem posar al seu lloc, totalment. Podem empatitzar molt, però nosaltres al final no hem viscut aquesta situació. Sí que tenim l'experiència d'altres mares que vivim cada dia, no? I tenim en compte molt com estan i com es troben. És difícil, l'hospitalització és molt complicada perquè hi ha tota la disrupció social, tota la teva vida canvia. Clar, no t'esperes que vingui tan aviat, tu esperes que tot sigui, com diu la gent, no? A la normalitat de fora, no? Neix a casa, vas, la teva família, les teves coses, no està res preparat, no? S'ha d'assimilar. També l'Àfrica decideix com evoluciona i hem d'anar a la seva evolució i continuar i a poc i cada dia i venir amb somriure i amb tot el que podem, no? Sí, hi ha dies millors, dies pitjors, aquí continuem. Sí, i nosaltres el que fem és acompanyar i cuidar molt del bebè, de la família i tot el nucli, que és molt important. És un bebè molt petit, que és molt fràgil. El contacte pell en pell és molt important i no només que el faci la mare, no? La mare i el pare. Al final és un vincle molt important per tota la família. A vegades ens costa molt, ells també, pobrets, són els primers dies que fan cangur, també. Els nervis, no? La sensació de vulnerabilitat, tenen por, no? De que es mogui, de que es desestabilitzi i això és important. Els hem d'ajudar, no? Aleshores, papi, que és molt maco. Estem una mica aquí, hem de fer a poc se relaxarà i també aquest petit que està superbé. És que això és brutal, perquè el canvi que fan els nadons fent per a pell és brutal. S'estabilitzen moltíssim, es relaxen. Potser nosaltres no tant, però ells, els nadons, ho has notat, això? Clar, també a vegades els nadons, tot el tema del soroll, la llum, els afecta molt. Per això hem de parlar molt fluixet. I ell ho fa superbé, però ha estat calladet. Què significa per tu? Fa molta satisfacció, és que després quan parles amb les famílies que porten aquí molt de temps i que l'ingrés és molt complicat, doncs al final es troben bé, se senten bé, estan contentes, no? I que la seva sensació és que és molt dur, però la gent els acompanya i això és brutal. Com a infermera això és brutal. Doncs ara s'ha acumulat una mica de feina de cop, perquè fem la planilla amb l'administrativa i una vegada ho revisem, tenia una reunió ara mateix amb simulació perquè fem tot l'itinerari formatiu amb simulació i hem de mirar i quadrar quins són els dies que van bé, és a dir, tot a la mateixa hora, però intentarem fer una cosa darrere de l'altra. Anem a parlar amb els pares de la Jana, que és una nena que tenim ingressada fa un mes a la nostra unitat i que fa poquet que l'hem traslladat aquí al Com a Casa. És una nena que ha estat a la UCI bastant de temps, una nena que va néixer amb 27 setmanes de gestació i que ara la tenim aquí a la unitat de semicrítics Com a Casa per tal de fer la transició una mica i de millorar aquesta capacitació dels pares i poder-la tenir una mica més confortable i ja de cara a l'alta, no? Entrarem a poc el que està fent pell en pell. Hola, què tal? Com estem? Com et trobes? Tranquil·lets, aquí descansant. La Jana està molt bé aquí, eh? Sí, Quan portes de fent per a pell? moltes hores. Sí. Cada dia igual. Com et trobes aquí, Com a Casa? Amb intimitat també. Has notat canvi? Clar, amb la UCI al final hi ha una diferència, tan sols. El soroll, no? També. No hi ha tant soroll quan el nostre, diguéssim, el que fa només la Jana. Al final la intimitat també es nota molt. Clar. Sí que és veritat que és més dur perquè estàs aquí les Tot el 24 dia. hores, però també s'agraeix perquè la pots cuidar. Això per nosaltres és superbo, no? Que estigueu aquí 24 hores. Tenir un espai una mica més confortable perquè podeu estar 24 hores per la Jana és importantíssim, per vosaltres també. També. És una exigència important i hem d'intentar ajudar-los també, no? Perquè l'acompanyament aquest d'aquestes hores també, que estan aquí tantes hores amb la seva nena, sigui favorable i precisament estiguin doncs, com està ell, no? Que està fent pell en pell tot el dia i que està content i que està ajudant molt a l'evolució de la seva filla. Jo quan vaig arribar aquí no teníem aquests monitors, és a dir, vam fer un PERT, es va canviar tota la monitorització, les incubadores eren diferents, ara mesuren també el soroll, mesuren la llum. No tenies tapats els nens i tu parlaves fort, la llum estava encesa, posaves coses a dintre de la incubadora, és a dir, que no eres conscient de la importància que tot això, l'entorn, tenia en el desenvolupament d'aquests nadons, però no perquè no ho sapiguéssim fer bé, sinó perquè no teníem coneixement de que això era important per a aquest nadó. I cada vegada més, i tenim molta formació en el NICAM, hi ha gent molt experta a aquesta unitat, que fem moltes sessions, moltes formacions per tal de conscienciar tot l'equip de la importància de l'entorn i de que tot el que fem repercuteix molt a la conducta del nadó i que hem de valorar no només les coses tècniques, sinó com es comporta i actua quan realment el nadó t'ho permet, no? Un canvi de visió que a mi m'ha ajudat molt també des que estic
estigui de supervisora a fer coses diferents que no ho tenia present fins ara. El que fas moltes vegades és només gestionar personal. Només t'encarregues d'aturar incidències o d'apagar focs, perquè vas aquí cap a un costat, cap a un altre costat, i el que fas és portar gent d'un costat a un altre on hi ha necessitat, no? I la complexitat. Avui, per exemple, la UCI pediàtrica està molt potent i hem d'intentar donar-nos suport, perquè si no... Dice que sí, la Raquel. ¿Que por la tarde? De mañana, cariño? Vale, eso a la mañana. Vale. Ok. Sí, adeu. Les UCIs tenen això, no? Que es compliquen i que venen ingressos, has de fer trasllats, i quan tenim els forats justets com els tenim, doncs hem de fer això, encaixar, gestionar la planificació. Ara anem a la UCI, a la neonatal, que hi ha un ingrés també, i també hi ha una altra complicació allà. L'escena d'aquest vídeo, seguint-te amb un niño. De l'Hospital del Mar una enterocolitis, que hem dit de posar-lo aïllats per no treure-li el petit al petit. Vale. Ara ens han trucat per un trasllat d'un nadó que té una patologia, una enterocolitis, que és una patologia que tractem aquí. Patologia complexa que poder necessita cirurgia, i com necessita cirurgia doncs hem d'acceptar aquest trasllat, valorar tot una mica com queda per tal de poder acceptar aquest ingrés. I res, ja hem fet els moviments, els trasllats, i estem esperant que també marxi un nen que ja està bé i que marxi ja a prop de la seva casa, que viu a Lleida. Durant el dia aquí, normalment a la unitat, hi ha molt moviment, és a dir, que fem trasllats de la UCI cap a SEMIS, de SEMIS cap al HAT o cap a casa, i cada dia són moviments i gestió de personal, això sí. Doncs bé, ara ja són les 3:30 i porto com mitja horeta més o menys revisant una mica els mails, i ara esperaré que vingui el trasllat, fer una mica, donar una volta, l'última volta, no, de que estigui tot bé, que estigui tot controlat, i ja quan estigui tot controlat marxaré cap a casa. Al principi estava amb el micro, amb el no sé què, amb la càmera, i estava una mica així com, buf, quantes coses, no? I pensant més que res en la gent, no? I els pares i tot el que havia de fer, i jo deia, se m'acumularà molta feina segur. Però bueno, no se m'ha acumulat més de la que ja tinc de normal. M'ho he passat molt bé i no sé, és una experiència xula. Adéu, gràcies Marc.